Bueno, què tal? Us han explicat una mica el que farem? No teniu ni idea? Farem 3 receptes. Una que és un mug cake, que és un pastís que es fa al microones, que és molt fàcil, el farem de xocolata, que serà tipus volant. En tindreu un per cada un d'entrada per provar. Els pancakes, algú sap què són? Sí? Què són? Tortita. Sí, és com un entre crep i tortita, que és una opció així com per esmorzar, per berenar molt saludable i molt fàcil. Farem una Nutella perquè farem les galetes de príncipe, però en versió sana. Llavors farem una Nutella i les galetes. I ja està. Els pancakes aquests els farem així minis perquè els podeu posar així com tipus cereals a dintre d'algun bol amb llet i tal. I les cookies farem la massa perquè veieu com està la massa, com queda de textura i tot, però ja els posem mig fetes, per tant només s'ha de posar la Nutella i tal i ja està. I començarem amb les cookies, que nosaltres hem agafat una farina així d'espelta, que té poc gluten, si sou intolerants a una cosa, aquesta al tenir poc gluten va bé. I ho hem fet amb una mica de farina vermella, perquè agafa aquest gust com del príncipe també. Sí, així acaba de ser com un berenar o esmorzar que et dona energia, però no et fots de sucre fins al cul, que és el que és important. Aquí no li tirarem sucre, sinó que li tirarem el xarop d'atzavara. Sabeu què és? El xarop d'atzavara? No ho sabeu mai. És com si fos un tipus mel, però ve de com una planta que és com si fos un càpsul. I és com més healthy, saps? Més sana. I no li he de tirar tant sucre i la quantitat és més reduïda perquè és com més líquid, també va més bé de posar. I per exemple, li posarem només 20 grams d'atzavara amb la quantitat que tenen altres productes. Després, per exemple, també li tirarem la mantega, que farà de consistent. I ara l'Ari està tirant farina que ho podríeu fer amb avellana, amb nous, amb el que a mi no us vingui de gust. Si no us agradés l'ametlla. És on el vaig triturat directament, l'ametlla. I ara li tirarem... Molt xulo, que molt igual. Molt xulo, treballar amb guants, amb sabó, i... No. El que deia la Laura d'aquest sucre, això és guai perquè diguem que el sucre, el dolent que té, és que et fa pujar, no? Sempre et fots una xutxa i vas com a tope, o una Coca-Cola o fent calmament. El bo d'aquest sucre és que és dolç però no et fa fer aquest pico de sucre, no et fa pujar bé els gluten. Llavors, és una opció sana i dolça. Sí, poquero. Això els passarem, els passarem un centre, de tot. Sí. I ho penjarem també al canal. Te'l vas passar, oi? No me'n recordo. Com sempre les galetes és barrejar tot el sec, llavors afegir la mantega i anar fent pastetes. Podeu fer-ho així com és rodonet i quedin especialitzant aquesta mida. Nosaltres hem fet així rodonet, així, i després feu com doble capa. Aquí us servirem només una capa, farem la galeta i la Nutella per sobre, ja està. Però això podeu fer com doble. I això acaba tenint com aquest gust de príncipe i ja està. Què més? I vaig fent, si no, ja us hi podem començar a fer la Nutella. Així és una cosa que ja provem. La Nutella la farem amb alvocat. És diferent de... En comptes de posar-hi dàtils o alguna cosa que també és de sucre, posarem alvocat i xocolata al 70%. Aquest és el cacau pur. I... Heu provat mai Nutella vegana? Què és la natilla o la Nutella? La natilla. Nutella. Nutella.
Doncs això és guai perquè fins i tot aquesta recepta, si la feu i la congeleu, us queda com si fos una mousse de xocolata, saps? I és com una bona opció i realment no es nota gens l'alvocat. Com que tampoc té un gust, saps? La Nutella l'ha provat, sí, I amb la recepta de la Nutella que fa la Laura, és el mismo. O sigui, nosaltres hi hem posat ametlla, si sou de nocilla, fenomenal, si sou de Nutella, I tindrem. I també ja us dic que aquesta Nutella va sobre una mica la marxa perquè a cada persona li agrada més una mica més de cacau, una mica més de xarop d'atzavara, s'ha de variant. Per tant, us agrada més forta o més fluixeta a vosaltres? Més fluixeta. Mentre hi xocolata per el que volies, no? Vale, després li tirarem cacau, a veure... Ara us ensenyaré una mica com queda la textura de la galeta, així és més fàcil que si ho feu a casa. I aquestes galetes, un cop es fan, s'ha de deixar per anar bé perquè us quedi la forma, és allisar-ho amb un corró entre dos papers i congelar-ho. I a la que està congelat, talleu la forma i es cou. I és la manera que no ni surt d'espant ni passen coses rares. Però bé, la textura és això, com veieu, és una galeta. Vale, doncs a part del bocat i el cacau li tirarem una mica de xarop d'atzavara perquè agafi aquest gust com a tinc més dolç, val? Després hi tiraré bastant. Els 100 grams només. Perquè és l'endolcidor. Veurem primer, a veure què tal m'està. I això és vainilla, perquè agafi que com tenen una mica de gust, li tirarem una cullereta petita. No es passeu, perquè la vainilla pica si es passeu. Acaba com picant. S'ha d'anar amb una mica de compte. I les ametlles. Que preparem un barret per cada una, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. I nos ven los collones, que tengo los collones. Los collones. Bueno, sí, pues lo que tengo que mirar. I ara agafem una Nutella aquesta i tal qual. Veieu, queda com així, com si fos una Nutella. Si la textura queda de Nutella quasi. I és això, d'anar-la provant, si us agrada, si voleu posar-li també una mica més de cacau, si voleu suavitzar-ho, el que podeu fer és posar-li un xorro de llet de civada, que agafarà com més dolçor també. Sí, si no us ho podeu fer amb llet normal, Nosaltres ho fem amb civada perquè també és més dolceta. O si no us agrada el coco o el que sé, podeu anar variant. Prova. Això ho posarem... No, bé. Vale. I amb una màniga o mateix amb un culler o qualsevol cosa, anem muntant les aletes. Sí, aquí. Bueno, a veure, és que ara hi podeu. Això, amb la idea que anàvem era fer cosetes petites com perquè poguéssiu sucar la llet
o tirar, no sé si veu algun bol de llet i cereals, però ara com la idea fer-ho xicarrón, perquè ja es pot tirar així a saco. I gelat. Totes les recetes que farem, si us aneu fixant, tindran com tots els mateixos ingredients. Que són com 4 receptes, com els mateixos ingredients, pots fer de tot. O sigui, aquestes 4. I és guai perquè amb la cosa es fa diferents receptes. Sí, vinga, i ara farem els pancakes, els que fem ara, els fem com a últim cop. Amb totes les coses, un peu de tot. La provin i fem així una miqueta més. No teniu al·lèrgies a res. Teniu aquí al cul un paquetet amb els mellons. Yes. Hombre. Aneu. Què tal? M'he fet fluixeta, la xocolata. Ai, Vols que pari? igual.